Bé, en primer lloc, família, Andrea i Mireia, gràcies per ser-hi sempre. I som-hi. Bona tarda a tothom, autoritats acadèmiques, professorat, membres del PAS, familiars i, en especial, els protagonistes d'aquest esdeveniment, els i les graduades de graus i màsters de la Facultat d'Educació i Treball Social Pere Tarrés. Aquest discurs el faig en nom dels i les alumnes del Màster Universitari en Direcció, Gestió i Intervenció en Serveis Socials. Fa uns anys, alguns més que d'altres, ens trobàvem graduant-nos després de 4 intensos anys de carrera. Avui, la vivència és diferent, però l'emoció perdura. Hem estat realitzant durant 1 i 2 anys un màster postpandèmic, amb assistència tant online com presencial, on alumnes i professors hem fet esforços per adaptar-nos a diferents contextos. Però, com dèiem, no és el mateix la vivència del primer grau, els primers amics d'universitat, com sortíeu a les fotografies, les primeres campanes, etc., que la realització d'un màster. Aleshores, què ha representat per nosaltres fer aquest màster? Doncs, en primer lloc, representa compromís. Compromís amb tu mateix, amb el teu afany de seguir formant-te. Compromís amb el teu futur. En segon lloc, representa esforç, ja que has de prescindir d'altres motivacions perquè tot no arribes a assolir-ho. En tercer lloc, representa saviesa, i això no ho oblideu mai. El món necessita persones sàvies, persones que reflexionin i es replantegin qüestions sobre elles mateixes i el seu entorn. Per últim, però no menys important, estar aquí, avui, els diferents alumnes de màster representa, ni més ni menys, que valentia. I algú es podrà preguntar, valentia, per què? Doncs perquè seguir formant-nos és de valents, perquè demostra que, malgrat les dificultats que s'hagi trobat cadascú, malgrat aquella persona que alguna vegada ens va dir que no valdríem i que no ho intentéssim, ho hem intentat i, per sobre de tot, ho hem aconseguit. La formació mai entendrà de gènere, d'edat, etc. Tots som capaços d'aconseguir el que ens proposem. Simplement hem de saber cap on volem anar i lluitar-ho. I, venint del món social, de lluita, en sabem una estona, oi? Res més. Felicitats a tots i totes. Sou un orgull.